dia 23 hem volgut celebrar-lo un poquet en tota l'envergadura que necessita aquest dia. De manera que, bueno, un parc mòbil perquè les xiques també s'acostumen a veure els senyals i sobretot recuperar el carrer per a la gent. Per a nosaltres això és superimportant, que la gent sàpiga que sense cotxe és possible viure i, a més, probablement se viu millor i se viu amb més benestar. Tenemos lo que es el parque de educación vial, que es primordial tener una educación vial para saber cómo hay que ir y cómo no hay que ir. Promovemos mucho lo que es el ir en bicicleta, pero tenemos que asegurar que tengamos itinerarios seguros, que sepamos identificar las señales. Y es muy importante. Luego, pues hay más lúdico, como pues, un rocódromo, o también tenemos habilidades en bicicleta, y todo también un poco en parte para acercar a la ciudadanía, que se vaya familiarizando, que vaya teniendo contacto y se tome un poquito de conciencia. Pero vamos a revisar la bicicleta. Así ya veía un poco lo que está enfrente en la Rambla, que es, bueno, talleres ciclistes, de accesibilidad también. Però en el carrer Sant Antoni sí que hem volgut dedicar-lo a una cosa especial per a nosaltres, que volíem implicar també a la comunitat educativa. I vam decidir fer un talleret així en el carrer, recuperant aquells jocs tradicionals i d'alguna manera reivindicant l'ús del carrer una altra vegada. No? Xapes, un circuit de xapes, el tranco, que ara també li diuen Sant Bori, també, i ahir hem preparat també una pista de balontiro, i, bueno, i també portem per a jugar al mocador, estirar de la corda.